12 mesos i 365 dies construint Junts per Catalunya i avançant cap a una Catalunya lliure. Durant tot el 2021 hem fet front a molts reptes com a partit i també hem aconseguit importants victòries. Hem concorregut en unes eleccions des de zero, sense drets electorals ni finançament, amb un partit nou i aconseguint uns resultats extraordinaris per a continuar defensant el mandat de l'1 d'octubre i construir la Catalunya del sí des del govern del nostre país. Enguany, els catalans hem tornat a votar independència i per primera vegada els partits independentistes hem aconseguit superar el 50% de vots al Parlament, demostrant que la Catalunya del sí només la podem fer junts. Aquest any ha estat el de l'alliberament dels presos, que no haurien d'haver passat ni un dia a la presó. I també ha estat l'any del retrobament del govern legítim. Un govern legítim que ha hagut de reunir-se a Brussel·les perquè la repressió no s'ha aturat. I no obstant, l'exili només ha sumat victòries, fent camí fins a la victòria final. Des de Junts, també hem fet un pas decisiu en el desplegament organitzatiu del nostre partit pel territori. Hem iniciat el treball sectorial, hem celebrat el primer Consell Nacional i la primera Convenció Municipalista. Som un partit cada dia més fort i estem preparats per defensar el projecte de la Catalunya del sí a tots els municipis, pobles i ciutats del país. El 2022 no deixarem de treballar per la Catalunya del sí. No pararem d'exigir la tornada dels exiliats, l'amnistia per tots els represaliats i l'exercici de la sobirania plena per a Catalunya. I tampoc deixarem de defensar el català i tots els nostres drets com a nació. Aquest any no ens hem rendit i el 2022 tampoc ho farem. Som el partit del mandat de l'1 d'octubre, els qui defensem la majoria del 52%. Som el partit del sí, som el partit que treballa per una Catalunya rica, plena, justa i, sobretot, lliure. Som el partit del president Puigdemont i de tots els exiliats i represaliats. Avui som lliures per Europa i també ho serem a Catalunya. Som junts i tindrem un país millor. La Catalunya del sí, el 2022, la fem junts.